Anem a cantar ja, Marieta. No, espera't un momentet, escolta. Mans netes! Els palmells de les mans sempre haurem de netejar i la ronya entre els Amador, la dits teua que ronya, no lleva-te-la se'ns tota oblide sencera, mai. Ara toca en el dors que eixa part també s'embruta i el mateix en l'altra mà. Així seguirem la ruta. Que fer-ho bé, si no, malament. Després agafem els polzes com si els traguérem punta i les ungles al palmell. No ens hem de deixar la junta, només queden les monyiques que a mi sempre se m'obliden. I seguint este consell, tots els virus ja se Tots els virus n'ixen. fora, que no en volen cap. Pam, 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 pis. Parapandèmics són els teus millors amics. Els parapandèmics.